La Diana és molt rara, solitària, una d'aquelles persones que no necessiten a ningú. La noia va estar-se tot l'estiu tancada a casa. Només sortia per anar a la botiga de la senyora Hermínia i tornava de seguida. Abans venia a la botiga, gairebé cada dia. Comprava xiclets, dònuts, patates xips, aquesta mena de porqueries. A primera vista pensava que li passava alguna cosa. Era estranya. Una nena estranya, la dels rinxos negres i els ulls grossos. Sempre portava roba negra, 20 talles més grossa del que realment necessitava. Amb aquella dessuadora tan grossa, mirant-lo tot amb aquells ulls tan fixos. I no parlava mai. Un dia vaig mirar-li un quadern sense dir res. Ulls vermells, cavallera vermella, sang vermella, que vaig llegir. Bloody Girl. Em vaig espantar. Em vaig quedar de pedra quan vaig sentir les notícies al que deien d'ella. No em podia creure. Semblava tan bona nena. El Codi 60 només s'aplica als casos que requereixen una investigació. Intervé molta gent i tots s'activen després de la verificació de la primera patrulla, és a dir, nosaltres. El pare es va embolicar amb una noia 20 anys més jove que ell i que la seva dona el va fer fora de casa. Sé com és la mare. Pot arribar a ser de tòxica, insultar la gent quan les coses no van com ella vol, o només quan té un mal dia. Dies després de que la policia s'endongués a la Diana van ser els pitjors de la meva vida. No em podia imaginar a la Diana, la meva nena petita, m'hagués fet una cosa així. Aquestes van ser les últimes paraules que vaig dir a la Diana. No sóc amiga teva. Només et vaig convidar a casa meva perquè m'ho va demanar el Joan, perquè li feia llàstima i volia ajudar-te, ho entens? Tu i jo mai no hem estat amigues, ni ho serem mai. No li vaig tornar a parlar. La Diana va tornar a seure sola i tan sols em va fer pena. És el que ningú sap, el que ningú vol escoltar. Terrible, autèntic. La meva història podria passar. Em dic Diana, soc baixeta, maldestra, tímida, bitxruca i assassina. No vull que em perdonis, tampoc que em compadeixis. El que hi ha sota la tercera màscara. Ja t'aviso, no serà agradable.